Adéu. Continuem. El programa de televisió de Mallorca, Barri TV, rep el premi a millor sèrie en contingut social que atorga el Festival Internacional de Publicitat Social. Ahir es dugué a terme el lliurament de guardons a bord d'un creuer amarrat al port de Barcelona. El Publifestival celebra enguany la seva 5a edició i té com a objectiu donar suport als projectes que aposten per les causes socials. El guardó va ser recollit pels responsables de Barri TV i pels directius de Televisió de Mallorca. El projecte va néixer fa 3 anys amb l'objectiu de crear un canal de televisió participatiu. És, a més, una associació sense afany de lucre i treballa en xarxa amb altres entitats socials com les Fundacions Gadeso i Diagrama i diferents agrupacions de dones, d'immigrants i de veïns.